Aquí teniu el DS3 Crossback, el subcompacte premium que ha arribat amb la intenció de no ser un sub més en el segment més competit en l'actualitat. I ho fa amb una estètica molt cridanera i detalls poc convencionals, però amb una forta personalitat i una gran varietat de personalització i equipaments.